Ningú m'ha dit res. L'única cosa que m'ha dit mon pare és que mon iaio va salvar la vida a un... Això vol dir que no era salvatge, que no era un criminal. Vam anar a la porta, el van anar a buscar, i a l'església de Camarles lo van matar. Una guerra civil. No em vaig ser la idea d'estar condenat a mort. La idea del sistema era afusellar gent que fes terror. Va haver un moment que em pensava fer la doble nacionalitat. Però no puc reconèixer intel·lectualment ni moralment aquest estat. No el puc acceptar. Jo em penso que tinc temor que els nets no vinguéssim a vengar-nos després. Antonio Rivera Vigili, que va passar per aquesta ciutat també, escapant del feixisme, guanyador de la Guerra Civil Espanyola. Sortir d'Argelers, vaig organitzar, pues, ja, el període de l'existència. Érem apàtrides. Franco ens va retirar la nacionalitat. I pels francesos nosaltres érem gent il·legal. Com que diuen que el que no tenia les mans brutes de sang no li passaria res, jo me'n vaig pa que es balli. I aquell home al poble no hi va arribar. Perquè sa mare se'n va anar a la retirada cap a França. I ell se va quedar aquí i mons pares lo van arroplegar. Com aquell que arroplega un gosset, doncs així van arroplegar el meu cosí Hilario Arasa. Venia d'un poblet com Camarles i arribo a la gran ciutat, que és Narbona. I allí hi havia portuguesos, italians, gitanos i jo i tot. I allí sí hi ha escola espanyol de merda, se dia molt. Som fous de catalans, i som tot. Independentista. Parce que il est plus de monde. C'est lui, il est catalan. Presos polítics o polítics presos. Marxar i tornar, marxar i tornar. I, claro, hi ha ratos que tornava... Este cordó umbilical s'omplia de líquid amniòtic i tornava a ser del tall català. I això m'ha fet molt de mal a nivell de les relacions dones franceses. L'inversa. Va ser que vaig ser adult i vaig dir, qui som jo? També volem votar, res més. Jo volia ser torero. Jo. Vaig voler ser torero, Rolling Stone, i mestre. El primer amor que vaig tenir a Camarles tenia 12 anys més. Sí que vaig estar enamoradíssim. Nos escrivíem en una tal Maria José. Hi havia una diferència tremenda entre el comportament que podies tindre en una noia aquí i la defensa. Peut-être, mais méfie-toi du scandale. Elle semble prête à tout. D'ailleurs, la voilà. Il revient à ma mémoire des souvenirs familiers. Je revois ma blouse noire lorsque j'étais écolier. Sur le chemin de l'école, je chantais à pleine voix des romans. No, ja m'estàs, és tot menys pervers. És pedagogia, generositat, intel·ligència social. És descriptiu, ja, del que està passant. Cher pays de mon enfance, però no sabíem exactament en qui estàvem. Je t'ai gardé dans mon cœur,